Per a tindre una videoconferència per Meet o per a crear una classe amb la modalitat de videoconferència, podem fer-ho programant-la des del calendari de Google. Entrem al nostre calendari de Google i, per exemple, avui programarem una videoconferència per al dia 27. Fem doble clic i puc afegir el títol de la videoconferència, li indique l'horari, 2 hores. Després, si necessita 3 hores, no hi haurà problema. La sala que es crea de videoconferència no té límit de temps. Faig clic en afegir una conferència, Hangouts Meet, ja he creat la videoconferència i a més puc afegir-me notificacions des d'ací, si vull, per a recordar que aquest dia tinc una videoconferència. M'apareixerà la notificació en el mòbil, si estic treballant en el PC igual, puc adjuntar algun document si el necessite per a la videoconferència i estarà disponible per a la gent que entra a la videoconferència. Com faig que la gent es puga unir a aquesta videoconferència? Doncs puc fer-ho de dues maneres. Si vull que siga gent concreta d'adreces de correu electrònic concretes, puc afegir-los com a convidats ací. I si jo afig, per exemple, aquestes persones, quan guarde, se'ls enviarà un correu electrònic que els dirà que estan convidats. No necessiten tindre compte de Gmail, de Gcloud, no és necessari. Amb qualsevol compte de correu funciona, els arribarà aquest enllaç i simplement fent clic accediran a la videoconferència. I l'altra alternativa és copiar aquest enllaç. Aquest enllaç és el que copie i el posaria, per exemple, en un correu electrònic que envié a la gent que vulga convidar o, si és una classe, en anuncis d'UACloud o en el Moodle, etc. Podria penjar aquest enllaç i els alumnes en el dia i hora indicats podrien connectar-se tranquil·lament a la videoconferència. Una volta acabada la creació de la reunió, tanque, guarde i ja tinc la videoconferència programada per al dia 27 a les 10:15. Com enganxaré a la videoconferència? Com accediré a la videoconferència? Doncs si els he convidat i la gent té un calendari, podran entrar al seu calendari d'esta manera, la cita, i simplement faran clic en vull unir-me a Hangouts i podran accedir a la videoconferència. S'uniran i ja podran participar. I l'altra manera és que si la persona no té el calendari de Google i li hem enviat un correu electrònic o ho hem penjat com a enllaç en UACloud, en els avisos, per exemple, o en Moodle, simplement hauran de fer clic en l'enllaç que els hem compartit i de la mateixa manera podran unir-se a la videoconferència.